Ens agradaria més aviat que ens expliquessis en aquest cas com podem combatre una qüestió que és molt molesta i que a vegades passa quan, sobretot si anem a restaurants, però també ens pot passar a casa nostra, que és el tema de les digestions pesades. Què ens pot ajudar per superar-les? Correcte. Per les digestions pesades el que podem prendre és un producte que està format per una combinació de probiòtics i enzims digestius. Mm-hmm. Els probiòtics el que són els bacteris beneficiosos que tenim nosaltres a l'intestí, que ens ajuden a fer part de la digestió dels nutrients. I els enzims digestius el que fan és digerir els nutrients que ingerim amb la dieta i transformar-los en molècules que són les que el cos utilitza com a proporcionar energia. Mm-hmm. Estem parlant d'un producte, que el Chiodophyllus, que amb aquests enzims que ens pot ajudar en el cas de les digestions pesades. I quina importància tenen que els probiòtics d'aquest Chiodophyllus que ens explicava siguin d'origen humà? Què és el que aporta? Doncs mira, el fet que els probiòtics siguin d'origen humà el que fa és que un cop estiguin al nostre intestí, dintre del nostre cos, es trobin com a casa, que poguéssim dir, i s'hi adhereixin i s'hi multipliquin molt més ràpid. Això el que fa és que el producte tingui molta més eficàcia i en menys temps. Uh-huh. Per tant, que els resultats es mostrin abans. Uh-huh. Val, per tant, doncs, accelera una mica, no?, el que és el procés, per entendre'ns. O no? El que fa és que sigui més efectiu. Val. El fet de que el probiòtic sigui d'origen humà, el que fa és això, és que els bacteris arribin i es trobin com a casa. Uh-huh. I les millores a nivell intestinal es notin abans. Val. Això val. Sí. Digues. Llavors, a més, tampoc s'han de conservar en nevera, perquè de fet nosaltres estem la temperatura corporal està a 37 graus. Uh-huh. Llavors és un producte ideal per tot el que és un tema de viatges. Val. La gent que se'n va a l'Índia i mengen doncs, nutrients diferents, aliments variats, uh-huh. doncs, aquest cas. Pot ajudar, no? Correcte. Has mencionat també la lactosa i també doncs, hi ha molta gent i segurament algun oient que és intolerant a aquest nutrient. El poden ajudar aquest Chiodophyllus amb enzims? Un dels enzims que porta el Chiodophyllus amb enzims és la lactasa, que és l'enzim que ajuda a digerir la lactosa. Doncs en aquest cas és un producte que s'ha de prendre abans d'ingerir l'aliment, doncs mitja hora, una horeta abans que ens puguem menjar un gelat, un cafè amb llet. Et prens el producte i el que fa és suplir un dèficit biològic que té el cos d'aquest enzim, i llavors el que fa és poder digerir la lactosa i que nosaltres ens puguem menjar aquest gelat, aquesta mm-hmm. salsa, el que sigui. Mm-hmm. Val, per tant, doncs, en aquest cas també ens pot ajudar. Molt bé, doncs Míriam Blancafort, biòloga dels laboratoris Vitae, gràcies una setmana més i fins la setmana que ve. Gràcies.